nosaltres és la 42 Fira de Nadal, que es fa aquí a la plaça de Sarrià, però nosaltres només en fa 3 perquè som una nova junta. I hem continuat la tasca que s'havia fet sempre des de l'Associació de Veïns. Hem tingut 45 parades i ens han quedat 4 persones sense poder accedir-hi perquè pel lloc que és la plaça Sarrià ja no tenim més lloc. També és el primer any que com a innovació han fet un taller de Nadal pels més petits, que ho van fer el dissabte al matí. I després, amb la venda, amb els paradistes que m'han anat parlant, ens han dit que dissabte al matí i diumenge al matí han anat superbé les ventes. Hola, bon dia. Nosaltres som el Sastre de Paper i en aquesta parada d'objectes artesanals pots trobar des de llibres de poesia a llibretes fetes amb màquina de cosir, enquadernades amb la màquina de cosir i estampades amb aquests tampons d'aquí, de diferents tamanys, ja sigui mitjà, petit o gran, amb un paper bastant gruixut i bastant bo, amb el que agafa bé la tinta de bolígraf, des de fundes de cuir per poder guardar les llibretes, que també fem nosaltres. Aquesta és la paradeta d'Art en Drap i aquí podràs trobar tot de coses de casa, no? Des d'individuals fets amb dibuixos de rajoles hidràuliques com aquestes, que t'ensenyo. Per exemple, després també obra meva. Després posa gots també sobre les rajoles hidràuliques. Després tot el tema aquest de blocs fets amb dibuixos meus sobre fustes reciclades. Ens trobem a la meva parada de patchwork, d'artesania de patchwork, que fa molt de temps que em dedico a això i m'agrada molt fer-ho, és un treball molt creatiu i molt maco. Mira, si vols mirar, faig aquestes flors que es poden posar així per sobre, com jo porto la d'aquí, veus? Per agafar la bufanda o pel que sigui. Això també són bosses, les bosses petitones, aquestes de vellut que són molt maques i molt elegants. Nosaltres valorem que ha sigut molt positiva, que cada vegada hi ha més gent de Sarrià i la gent ja ho coneix i ho espera, i que seguirem fent-ho com cada any.